que vingui. Em rebo. Et rebo, Jair. Aquí, Peyu. Aquí, Neus Roser. Em rebeu, company? Tu Neus, molt bé. Mayday, Mayday. L'àliga ha sortit del niu. En Miquel Àngelo li agrada ballar. El búnquer. Passa. Ho he volgut provar, perquè sento molts programes de ràdio que la gent aplaudeixen sense que hagi passat res. Sona la sintonia, comença el programa i ja estan aplaudint tothom. Que, però si, un moment, que ho demostrin primer. No? Primer se demostra. Si es molt, fa bé, molt ben dit. S'aplaudeix. Molt ben dit. Per això no s'ha aplaudit mai en aquest programa. Exacte. Vull dir, de saque, per obligació. D'entrada, no. No, aquí no. Els aplaudiments, no hi ha, no hi ha un lletrero que digui aplaudiments, no. Aquí. No hi ha un regidor. No. No hi ha en Rocco Steinhäuser, jove, quan era regidor. Que feia aplaudir la gent. Feia aplaudir la gent. En Rocco t'obligava a aplaudir. Sí, sí, si no et matava. Sí. El asesino de los aplausos. Era en Rocco Steinhäuser. Bueno, ja està. Veus? Era només una prova. Comencem. Només una prova. No, sense aplaudiments, perquè aquest programa és de divulgació. M'agrada més començar sense aplaudiments. A mi també. Però hem de provar-ho. 1347, Siena, República de Siena. En Giacomo i la Japa han tingut una filla. Enhorabona. Una nena sempre és alegria. T'ho diuen, eh? Quina frase de merda. Una nena, home, quina alegria. Bueno. Ui. Què? Bueno, no, no. No, no, no ens amarrem que hem de començar. No, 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 no. No, no, prou, tira. No em vull allargar, però he viscut en aquests ulls i aquestes orelles han sentit i vist l'expressió amb menys il·lusió de tenir una neta. No puc dir la persona. No, però la frase sí, no? Vaig veure com algú felicitava a una gent, sí, dient-los, bueno, enhorabona, que ja m'han dit que la d'allò, i van dir, sí, sí. Els que havien de ser els avis, eh? Sí, sí, bueno. Ostres. Ja veurem. Ja veurem! Així és mateix. Bueno, va, no els felicitis gaire tampoc, Jair, perquè ja saps que a l'antiguitat la gent acostumava a tenir molts fills, no? Per allò de que si se'n moria un cada l'altre, etc, sí, com més pobres, més fills... Exacte, etcètera, 7 o 8 fills, aquelles bestieses. Ui, on te vas? On te vas? Si ets doncs pobre. Aquests dos deuen ser força pobres perquè la nena que acaba de néixer és la filla número 23. Perdona? 23! A ver, el 21, a ver, un momento. S'han tornat castellans ver, de sí, cop, eh? Sí. De l'ensurt. Del susto. Déu meu! Poder que fem una biografia de la mare, perquè aquesta senyora, bueno, no té biografia, perquè són 23 anys parint. Sí, sí. De moment són 23 anys parint. Sí, sí, o més, o no, eh? O una mica més, perquè a vegades no crec que ho encadenis tot d'una darrere l'altra. No! No, però embaràs, experimenta... No, més, o sigui, espereix, torni. Nano, la quarantena. Nano, més, respecta a algú. Hòstia. Però aquesta dona es mereix un monument. Però és collons. Que aquesta senyora, li han de posar ja una cremallera directament. Home, per... home. Vut, vut. Molt desagradable. L'exemple és molt gràfic. És molt gràfic per dir, què fas? Què fas? Què feu? Vols què deixar d'embarassar la teva dona? Per favor, Antonio. Antonio, aviam si t'hauran de cardar un nus. Collons, Antonio. La Caterina és una nena espavilada i feliç. Ser la petita de 23 germans vol dir que els seus pares no acostumen a sobreprotegir-la i sempre està voltant sola pels carrers de la ciutat. Segrestaran aquesta nena. Bueno, si segresten una nena de 23, ni te n'adones. Ni te n'enteres. Com si ets el pare, ni ho saps. Què? Jo només en tinc dos i de tant en tant veig que falta un i tampoc dic... Ja tornarà. Sempre que pot, la Caterina s'acosta a l'església a espiar els capellans i a quedar-se embadalida davant de la figura de Jesús que hi ha rere l'altar. Quan ho fa, el pit se li omple d'emoció i sent com la mirada se li torna més pura i brillant. Als 6 anys, un dia que torna de l'església, sent una vibració al seu interior. Al tanto. Cuidado. Oh, al tanto! Amb 6 anys. Una bueno, vibració bueno, a l'interior no hauria de ser, en principi. De fervor religiós. Això, com Joana d'Arc, li ha passat el mateix, eh? Mm-hmm. Tot es torna borrós al seu voltant i una figura lluminosa apareix davant seu i li diu: no tinguis por. Sóc Jesucrist.
No, no, gens de por. No. Fa, sentic, quan sento aquesta frase, gens, vamos, em quedo tranquil·líssim. Perfecte. Si sento una vibració i aquesta veu. Dic, ah, ah, vale, menys mal. Què li dius? Què li dius, tu? No tinguis por, sóc Jesucrist. I què li dius, tu? Al final es podrà compartir lo del Netflix? És que no saps què dir-li, no saps què dir-li. Jesús, saps? En principi, Jesús, en principi, sí, per poc cristià que siguis, ha de tenir resposta per tot. Per tot. Perquè... Lo del Netflix ho hauria de saber. O poder et diu, jo aquests temes no els toco. Jo no el toco. No tinguis por. No. No tinguis por, Lluís, un tio però també, el del Netflix... Un tio que ha d'anar dient no tinguis por, sempre. Ah, sí, també fes-t'ho mirar, nano. No, no? Ja t'has de... No? Fes-t'ho mirar. Fes-t'ho mirar. Si vas dient fes-t'ho mirar a Jesucrist, nostre sí. Senyor, sí. El fill de Déu. Bé, la Caterina no sap què fer, està paralitzada. Clar. La veu continua parlant i li diu que ha estat escollida per servir a Déu, que ha de consagrar la seva vida a predicar la seva paraula. Que té 6 anys. Deixa-la. Que ha d'anar a col·le. Aléjate, loco! Davant d'aquelles paraules, la Caterina queda sumida en una mena de trànsit. Arriba a casa amb la mirada perduda i diu als seus pares que ha de fer vot de virginitat per consagrar la seva vida a Jesús. Hosti, quin disgust pels pares. Ja l'hem perdut, eh? Clar. Una nena de 6 anys et diu això? De 6 anys et ve amb aquest discurs. He de consagrar la vida a Jesús? I diu, bueno, espera. I tu vaig dir a Montserrat que a la 22ena paréssim... És culpa d'ella, ara, eh? Culpa d'ella. Ara, Antonio, molt bé, tu també. Al principi ells es pensen que és un rampell de la nena malcriada, però quan veuen que es passa el dia resant s'adonen que allò va de debò. Els diu que vol ingressar a un convent, però només té 7 anys i li diuen que el que ha de fer és deixar-se de ximpleries i ajudar a casa, que són moltes boques per alimentar. Ara són moltes. Ara I ara molt. Serà culpa de la nena, ara, que són moltes boques. Al final l'Antonio sempre se'n surt, eh? Sí. O és culpa de la dona o de les nenes? Sí, no té a l'hora de treure a passejar la titola, no. Antonio? Eh? Als 12 anys, la Caterina tindrà el primer xoc amb la realitat. Una de les seves germanes mor mentre estava donant a llum. Mira, ja és una boca menys. Només queden 22 germans. Què farem, ara, si només som 22? Doncs pots fer un partit de futbol gran, eh? Sí. Només ara, amb els germans. No hi ha àrbit. No. L'altra manera, podies tenir àrbit. Que trist pel germà que ha de ser l'àrbit, eh? Sí, hòstia. El més trist, però, no és això. Els pares de la Caterina creuen que el que ha de fer és casar-se amb el marit de la germana morta. No pot ser que un home vidu es faci càrrec d'un nadó. No! No, i ara, molt millor que el cuidi la germana de la morta, de 12 anys, sí. que li ha jurat a Crist que farà vot de virginitat. Uh-huh. És aquesta la idea bona. Abans també hi havia una mentalitat una mica rara, eh? No? És com... Sí, mira, guaita, s'ha mort la teva germana. Casa't amb el teu cunyat. El que era el teu cunyat, ara serà el teu home. Que té 20 anys més que tu, però bueno, t'ho queda en família. Sí, el coneixes. El coneixes en Pere, no és pas mal nano. No. No, ja, però... La Caterina ho té claríssim. De cap de les maneres pensa casar-se amb aquell senyor. Ella ja està casada amb Jesús. Es talla els cabells per ser com menys femenina, millor. Creu que atraure els homes és un pecat. Amb 15 anys ingressa a l'Orde de Sant Domènec. Sap que allà és l'únic lloc on la tractaran bé i entendran el seu amor cap a Déu. Però la realitat és una altra. Des del primer dia és sotmesa a vexacions per part de la resta de germanes. L'obliguen a fer les tasques que no vol fer ningú i l'acusen de ser massa jove per haver conegut a Jesucrist. És que Jesucrist, fins que no ets major d'edat, no el pots conèixer. Es veu que no. Perquè és delicte. Mm-hmm. Tot i això, la nostra Caterina és una noia forta i l'únic que necessita és poder estar a soles a la seva cambra per poder parlar amb Déu. Resa durant hores cada dia i té diverses visions. Les explica amb tal fervor a la resta de germanes dominiques que comencen a creure-se-la. Algunes fins i tot pensen que és una santa. L'any 1368, amb 21 anys, la Caterina té una nova visió. I al tanto que aquesta és de les grosses. Aviam. Aviam, perquè massa visions té aquesta nena, aviam si serà el menjar o alguna cosa. En aquesta visió se li apareix Jesús i li diu que ja està preparada per casar-se amb ell i oferir-se al món en sacrifici. Perdona. Dit això, li dona un anell i li demana si vol ser la seva xicota. Jesús, eh? Aviam. Sí, perquè el públic crec que ha entrat en catalèpsia en sentir aquestes paraules, perquè ni s'han mogut davant d'aquestes paraules. Estan esperant a veure com acaba. Hi ha rebombori al convent. Home, és que... No, aviam. La nena diu que s'ha casat amb Jesús. Que diu que Jesús li ha donat un anell? Sí. Del Tiffany's? Sí.
que es casaran... Oh, per l'Iglésia, suposo. Home! Ah, no, que ara no hi és, no? Bueno, però... ell en la seva època sí, però ell no. Però Jesús no hauria d'anar a fer la pedida als pares? Sí. No sé com anaven en aquella època a Itàlia. Però clar, és que Jesús no és de l'època. És que no sabia on tocar-te. Espera, què? Bueno, Jesús és de l'any 0. Sí. I estem aquí al 1300 no sé quan. Sí, fa molt que és mort. Clar, llavors... Ah, clar, ah, ella... ara t'entenc, que no és... Ara t'entenc. Ah. Ara t'entenc, que no ella, és... Ella és molt religiosa. Ella s'hauria de casar per l'Iglésia. Però ell no li pertoca perquè a la seva època no existia l'Iglésia. No, clar. La van fer una sèrie de problemes casar-te amb un tio de clar, fa 1300 anys. És que t'imagines, li dius a Jesús, això s'ha de fer per l'Església, Jesús. Jesús. I ell diu, ah, és que no sé què és. Jo no sé què és. No sé què és, jo de no què hi, hi era a l'Església. T'han ficat una creu. Oh, no. I Jesús s'hi veu una creu i el diu, quin llullo. No. Jo amb aquests locos no vaig. Clar. És que a mi me van clavar una cosa d'aquestes. Sí, perquè sí. Li poses? No. Posa un altre, posa un triangle. Molt lleig. Ah. Molt lleig haver-te de casar amb tu allà crucificat. A Jesús no se li ha demanat això de que els cristians vagin amb el símbol aquest. No se li va demanar. Poder ens estem quedant en un jardí, sí, però... Sí. Ja no som teòlegs. Bueno, les germanes del convent... Sí. Avisen a l'autoritat eclesiàstica perquè investigui el que ha passat i envien un expert perquè determini si les visions de la nostra amiga són reals. Un pèrit de miracles. Exacte. Un tio de Catalunya Occidente. Exacte. Catalana. Catalana. Catalana, imagina't. Catalunya mira quantes Occidente. Vegades hi ha anat. Catalunya sembla Occidente. Sembla un nom de basar oriental. Mal posat. Mal posat. Perquè seria Oriente. Però bueno. Catalunya... L'home diu que, efectivament, la Caterina, el pèrit, sí. Certifica què que diu, ha tingut un matrimoni místic amb Jesús. Què, ha engegat l'ordinador o què? Què és aquesta, fresa? És un efecte de miracle molt gros. Hòstia, no. Però hi ha foc i de tot, eh? Sí. Però... matrimoni místic amb Jesús, això se posa... Llavors que la declaració és compartida o com va això? La de la renda? Sí? No ho sé. No t'has casat, tu, eh? Ui, un dia em van passar un paper perquè s'havia d'omplir per la renda i vaig dir, però això no ho entén ni un idiota. Havies de triar entre tres opcions. Què eren? I la primera és... Eres soltero, sí. Sin hijos, sí. A cargo, sí. Però... no viudo ni divorciado. La primera opció era molt complicada. La sí. Segona, casado, sí. Con o sin hijos. Bueno, era tota, cada opció sí. Era, però I, dic, no sóc ningú d'aquests, jo. I l'altra era, si hay dos guardianes y uno siempre dice la verdad... A la declaració de la renda. Ja ha arribat a aquest punt, eh? Bé, la Caterina és un pas més a prop de Déu, amics meus. Però perquè s'està morint. No, ah. No, però la seva congregació considera, després d'aquest miracle, d'aquest casament amb Jesús, sí, que sí. Ja és pràcticament una santa. Home, i tant. Ella també creu que el seu pas pel convent ha acabat. Vol deixar la clausura i entregar-se a la causa humanitària. Diu que el missatge que li ha donat Jesús és inequívoc. Ha d'alleugerir el patiment dels homes. Però quin patiment? És infermera, ara. No, què passa? Recorda que som a l'any 1370 i la pesta negra està causant estralls. Els carrers estan plens de malalts i moribunds i la Caterina vol ajudar aquells pobres desgraciats a trobar consol en la paraula de Déu. Sí, bueno. A mi dona morfina, nena. A mi la paraula de Déu no. Agüita. No, la paraula de Déu te la pots fotre pel cul. A mi dona un ibuprofen. No? La Caterina passa els 5 següents anys ajudant malalts i ferits i resant als hospitals. L'any 1374 és convocada pel Consell General de l'Orde dels Predicadors i li assignen un acompanyant espiritual. Acompanyant espiritual? Això vaig veure. Hi havia una web que oferia... Ah, no. Era d'escorts. D'escorts. No sé què fa un acompanyant. Un acompanyant espiritual... Te l'endús a sopar, no? Pots anar a sopar amb ell, però només pots parlar, em penso. O anar a meditar. Mhm. És en Fra Raimon. Ah! Fra Raimon de Càpua. És el seu acompanyant espiritual, un religiós que s'encarregarà de fer de guia de la Caterina. L'església romana sap que és una dona important i se l'ha de protegir perquè són temps convulsos. L'abril de l'any 1375 es troba de visita a Pisa.
Es vol fer la foto aquella aguantant la torre. Segurament. Jo la vaig fer. Pensava, aniràs ara i no la faràs. Però no et pots estar-te'n. No te'n pots estar, eh? No te'n pots estar. Veus la gent fent allò i penses... No, jo no me'n puc estar pensant... No l'està fent bé. És que no el fa bé, hòstia. No li quedarà bé. La vas fer bé, em vas fer acting. Jo vaig fer-ho bé, fent veure que s'aguantava, el plano ben tirat. Sí. Encara la va tirar la meva xicota i no ho va fer bé del tot bé. Ella deia, sí, sí, ja queda bé, però jo sóc molt primirat amb aquestes coses i no va quedar bé del tot. Li vaig dir que sí, vaig fer el sí del boig, perquè... Però no va quedar bé, com havia de quedar, no va quedar. Però ja no podíem invertir més temps allà, ens estàvem fent fora del recinte. Ja. Vinga, senyores, vinga, en castellà. Que cierren. En fi, quan la nostra amiga entra a la capella de Santa Cristina, a Pisa, per resar, cau en un estat d'èxtasi. Durant una hora, els seus... D'èxtasi, però si ha agafat un atac de feridura. Ha caigut i allò és molt gros. Ah. Els seus companys observen com la Caterina té espasmes, cau de genolls a terra, s'aixeca i torna a caure amb els braços estesos. Què li passa? Quan la Caterina recupera la consciència, els diu a tots els presents que ha rebut els estigmes de Crist. Què? Els estigmes, els senyals, les ferides que van fer-li a Jesús a la creu. Són unes cicatrius que asseguren haver rebut aquells que estan en contacte amb Jesucrist i són una prova física irrefutable. La Caterina diu que ha sentit com 5 rajos de llum li han travessat les mans, els peus i els pits. Truqueu al 112, que està loca! El seu acompanyant espiritual, Fra Raimon, sí, vol comprovar que allò que acaba de succeir és un miracle. Li diu a la Caterina que li ensenyi els estigmes. Clar. Però ella s'hi nega i li respon: Jesús m'ha dit que me'ls guardi per mi. Això de Jesús m'ha dit no t'ha de servir sempre, eh? No. Volem veure els estigmes. Que los ensenye, que los ensenye. Si només ha de fer així. Sí, home, són per favor. Les mans i els peus, no? Fra Raimon insisteix que els ha de veure. Ha de comprovar-ho per veure si la Caterina diu la veritat. Ella li ensenya les mans. I allà, amics meus... Què? No hi ha absolutament res. Oh. Però la Caterina diu... Jo els puc veure, però vosaltres no podeu. Escolta, és molt sospitós, això, eh? No és gens sospitós, és una estafa, Jair. No pot ser que aquesta senyora ens estigui estafant, eh? No pot ser. Jo l'he vist caure a terra, eh? Sí que és veritat. Els monjos que l'acompanyen, contra tot pronòstic, se la creuen i expliquen el miracle a tort i a dret. La fama de la Caterina de Siena, com se la comença a conèixer, s'escampa per tot Itàlia i arriba a orelles del papa Gregori, que és Avinyó. Què car d'Avinyó el papa? No hauria... El papa ha de ser a Roma. Hauria de ser-hi. Però ja t'he dit que eren temps convulsos a Itàlia. El país està dividit entre els que donen suport al papa i els que no. La lliga antipapal controla Roma i no permetran que el papa hi torni. Però no ens entretinguem amb això perquè la Caterina, amics meus, ha tingut una altra visió. I una altra. Una altra. Ho explica ella mateixa amb aquestes paraules. He vist Jesucrist amb dues corones, una d'or i una altra d'espines. I m'ha dit que agafi una de les dues. Val? La merda d'endevinalla és aquesta. Jo vull viure sentint el seu dolor i per això m'he col·locat la corona d'espines al cap. Carai, però si t'ha donat la d'or, també. Agafa la d'or, que no punxa. Ella creu que aquesta visió significa que ha de dur la pau a Itàlia. És una interpretació molt seva. No sé. Quan en Carot Rovira es va posar aquella, ningú va interpretar això. No sabem si va ser d'una visió allò d'en Carot Rovira. No sé. De manera que la nostra amiga s'embarca en una missió diplomàtica. La Caterina viatja per tot Itàlia mirant de convèncer les ciutats neutrals de donar suport al retorn del papa Gregori a Roma. Per fer-ho els explica als governants que ha vist Jesucrist i li ha provocat uns estigmes. I funciona això perquè potser és el que hauria d'haver fet Puigdemont. Mira. Doneu-me suport perquè he vist a Jesús. M'he casat amb ell. M'he casat amb Jesús. Jo crec que això et dona molta credibilitat sí, al teu projecte, sí. Eh? Doncs en aquell moment sí que funciona, Jair. Vaja. El viatge és esgotador, però la fe de la Caterina sembla mantenir-la sempre serena en aquelles jornades interminables. Diuen que no necessita menjar ni dormir, només resar per estar a prop de Crist. Amb una mica de quinoa, encara algo que sigui algo embatut. Algo has de menjar, filla. La Caterina diu que no. La Caterina creu que per tocar el cel cal mortificar-se. El dejuni és una de les proves que Déu li ha posat. Resa de dia i de nit, i no menja ni dorm. Aquesta noia vols dir que no li passa allò de malaltia aquella de l'italià, el que es va autocrucificar? El Matí Olovat. En Matí Olovat, pues que la malaltia de les 3 Bs... Bs no, Ds eren. Les 3 Ds. Les 3 Ds. Sí. Diarrea, dermatitis i demència. La pelagra, es deia. La pelagra. Si faltava vitamina B3 era. Si menges malament, llavors provoca deliris.
I sembla que no menja massa bé la mossa, de moment. No, ara t'anava a dir. No, i igual algun deliri ha tingut. Algo. No, sóc metge, no, però bueno. Sí, la dermatitis no t'ho sé dir. I la diarrea tampoc. Tampoc. Ara, deliris? Els deliris ja te'ls confirmo. La gira que fa la Caterina per tota Europa sembla que dona fruits. El papa Gregori aconsegueix el suport necessari per tornar a Roma i restablir-hi la Santa Seu. Sí. Però la Caterina no en té prou. Aquella mateixa nit... No, sisplau. Té una nova visió. Jesús se li apareix envoltat dels apòstols i li diu que ha de seguir amb la seva tasca. Aquest tal Jesús? Sí. Molt pesadet, eh? Molt, molt carregós. I sempre quan estàs dormint s'apareix. Sí. Que dius, ara sí. M'has trencat el son, nano. No, mitja jornada laboral. Aprofitant un rat, mentre dines, sí. Que s'aparegui mentre dines. Quan estàs fent el cafè, sí. Que tens 5 minuts tontos... És un bon moment per aparèixer. No se li ha aparegut... A Jesús no se li ha aparegut mai ningú quan està fent un cafè. No. Sempre és... O dormint... Sí. O en un moment raro. Sí. Un moment raro, sí. Sí, sí, sí. Sí, estava sí. A la banyera, m'havia fumat dos porros, se'm va aparèixer Jesús. Doncs... Doncs mira, molt doncs mal mira, moment. Molt mal moment. Perquè estaves ben tranquil, tu, allà. En recuperar la consciència, la Caterina fa cridar el seu acompanyant i li diu que ha de parlar amb el papa perquè s'ha de fer una croada i eliminar l'amenaça infidel. Vol una guerra contra els turcs. Jesucrist vol això? Això és el que ha dit ella. Hòstia, no. Jesús m'ha dit lo dels turcs. El papa li diu a la Caterina que es calmi, però la santa li diu que els enemics de Crist han de ser eliminats. Després d'aquestes paraules, cau desmaiada a terra. Aquí una altra visió? No, un ictus. Ai. No, no. Això és com a... No, no, aquesta musiqueta no és d'ictus, eh? No. Bueno, és com en Pere i el llop. Si et vas sí. Fent la, els desmaiets, llavors quan et desmaies de veritat... Deixeu-la que té una visió i s'aixeca amb mitja cara que li marxa. La Caterina ha patit els efectes d'una vida dedicada al sacrifici, de viatjar i predicar la paraula de Déu sense descans. La porten fins a una habitació i la fiquen al llit. Allà es recupera momentàniament i diu als presents que han de lluitar contra els dimonis que se la volen endur. Sí, home. Comença a fer gestos amb els braços i a assenyar-se. Unes hores després, enmig d'uns espasmes terribles, Caterina de Siena mor. Oh, carai, tu. Tenia 33 anys. Com el seu nòvio? Sí, senyor. Oh! Sí, sí. Hosti, tu. Vam morir amb la mateixa edat. L'enterren a Roma i al cap de pocs dies comencen a atribuir-li miracles. Gent ferida visita la tomba i en surten curats. La desenterren, li tallen el cap i el col·loquen dins una urna de bronze. Hòstia, com a mostra de respecte ho trobo... És raro. Raro, és raro, sí, no? Sí, estrany, sí. Envien el cap a l'església de Sant Domènec de Siena. I al cap de 80 anys, quan el cap encara no mostra cap signe de descomposició, la declaren santa. La seva importància per l'Església Catòlica augmenta cada any que passa i es converteix en una de les santes més venerades. L'any 1866, el papa Pius IX la declara patrona de Roma. L'any 1939 la fan patrona d'Itàlia. Carai. I el 1999, no sí? Fa gaire, això, no? El papa Joan Pau II, que aquest ja l'hem conegut, sí, tu i jo, aquest és... la fa copatrona d'Europa. Oh, carai, tu! És gros, lo d'aquesta senyora. Ostres! Home. Doncs prenem-se-la en sèrio. Bueno... Lo just. Lo just. Jo he vist el cap d'aquesta senyora. Què dius ara? No vaig anar al lloc aquest. On a Siena? Sí. Està a Siena? Està a Siena. Vaig passar pel costat i no vaig parar perquè vaig pensar no veure res de bo tampoc. Hi havia un cap. Hi havia un cap. Hòstia. Que no està malament, eh? Per tenir... 700. 700 o 800 anys? Sí. Està prou bé. On el tenen? Què el tenen? On el tenen? En una capella. Allà en una capella. Sí. En un putet. Com de conserves Ferrer. Està en un putet. Està en una urna molt grossa, sí, sí, sí. Vaja. No el pots tocar. No el pots tocar. Home, ja m'ho penso. No pots tocar, la moreneta sí que la pots tocar. No sé per què no hauries de poder tocar el cap de Santa Caterina. És veritat. Bueno, dir tocar, veure de ben a prop, no? Tocar les galtes. Ei! Segur que porta bona sort, eh? Tocar la galta d'un sant sempre porta bona sort. Home, i tant. Les relíquies. I el cos no s'ha entès, però el tenen un altre puesto. El cos. Sí. Caterina de Siena. Però cos sense cap no fa tanta gràcia. No, fa més gràcia. Si dius, què fem, anem a veure el cos o anem a veure el cap? No, anem a veure el cap. El cap, el cap. Caterina de Siena. Aviam. Em sembla que la foto surt tot. Cap aviam. I cos. Cap i cos. Vols veure? Sí. Guaita-la. Home! Ei. Home, ui, em pensava que tenia un mall a les mans. No, i és una creu. És una creu. Està mirant el seu nòvio. Està, sí, sí, sí. Mira, sí que té estigmes. Oh! Sí, mira, que, sí que té com el forat aquí de... Aquí a la foto sí que té estigmes. A la mà té el forat del clau. Sí, i a l'altra sí, mà sí, també té un sí. Altre forat. Oh, quin mal, eh? Sí.
Molt bé. Santa Caterina de Siena, aviam, què us sembla? A veure, aviam. Aquesta santa copatrona d'Europa és digna d'entrar al búnquer, sí o no? Sí! Ep, aguanteu les targetes que hem de comptar, perquè això està molt ajustat. 1, 2, 3, 4 vermells només. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Entra. No, estigueu bojos de no deixar entrar santes al búnquer, sisplau. Per favor, per poc creients que sigueu. Home, que això, si no la deixem entrar, ens envia aquí un iuiu que ens morim tots. Això sí que no. Fort aplaudiment per Santa Caterina de Siena, que entra al búnquer! Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Neus Rossell, bona nit. Qui tenim avui al búnquer? Doncs mira, tenim gent de Vilassar de Mar, sí, i de Mer, i de Nagoya. Nagoya? De Nagoya, Japó? De Japó. Això és el Japó. És molt... I han vingut expressament? Això ja no sé, si han vingut expressament. Han vingut expressament? Sí, a veure el búnquer? No. Expressament una a veure mica. La gent d'aquí. Una mica la gent d'aquí. A veure la família. A veure, teniu família. Sou de Nagoya, però teniu família aquí. Sí, jo sóc de... No, ja està. Ja està. No, ja, sentiu, ja. Sí, jo sóc de les Cases Noves. Les Cases Noves? Anant cap a l'Esquirol, sí, de Roda de Ter. Sóc de Masies de Roda. Masies de Roda. Però Cases Noves no és un nom de poble. És un barri. És un barri que està a prop de Roda. Molt bé. Cap a França hi ha Cases de Pena. I no com si vas... Bueno, que sapigueu, és un poble que es diu Cases de Pena. Cases ja de Pena. És una informació que us dono, ja com vas anar a parar a Nagoya, Lídia? Vaig trobar feina de professora i me n'hi vaig anar. Professora de? Es pot saber. Faig classes d'espanyol i fins fa un any em feia de català. Ah, molt bé. Oh, i ara ja no? Ja no interessa el català, Nagoya? No, allà on jo faig classes en continua la classe de català. Ah. De fet, hi ha un conveni entre la Ramon Llull i la universitat on ensenyo i allà hi ha classes de català. Hi ha japonesos que estan aprenent català a dia d'avui allà, eh? Sí. Molt bé. Sí, més fàcil el català. Més fàcil que el japonès, poder el català. Per què? Què vols dir? Bueno, Peyu, quines preguntes estàs fent ara? Per què un japonès vol saber català? Hi ha gent que té interès en investigar després en temes relacionats amb Catalunya i llavors ha d'aprendre català. Veus? Llavors, pels crèdits, perquè si fas una assignatura, una Maria facileta. Com jugar a tenis, jo vaig jugar a tenis. Està bé. Un crèdit de lliure elecció. Jo futbol, també, futbol. Veus, futbol. Però, en general, l'interès és genuí, no? Està no bé. És... Passen molt bé la classe i tenen moltes ganes. A molt més, bé. Alguns venen a Barcelona després a estudiar. Clar. Meravellós. Nagoya, fantàstic. Què tal? És bonic, Nagoya? No. Hòstia. No m'esperava. I ve de Masies de Roda, eh? Vull dir que... Que Déu-n'hi-do, eh? Bonic és Kyoto. Kyoto és bonic, però... eh? Nagoya és industrial. Nagoya és industrial, és com l'Hospitalet d'allà, o què? Coneixeu Toyota? Sí. Toyota, home, que la marca o està aquí a la rotonda de Vic? El municipi de Toyota! No ho coneixem. Doncs que, municipi, i fan cotxes? Sí, és on fan els cotxes. El Martorell de Japó és Toyota. Sí. Però imagina't que per comptes de dir-se Martorell, el senyor hagués dit, doncs no es dirà Martorell, a partir d'ara es dirà Toyota. Fixa't. I el municipi va agafar el lloc, va el nom de la fàbrica. Va anar al revés. És com si Martorell es digués Seat. Sí, exacte. Sí, exacte. És gros, això. Que fort, i tant, que és gros. Molt bé, a Toyota, tu. Escolta'm, ens han portat coses, eh? De Toyota? No. Un cotxe! No. De Nagoya ens han portat Ogura Tosto. Què és això? Què? Això fa molta gràcia. Què és això? Són com uns pastissets, no? Unes xocolates. Això fa... Obro. No, és que no, ja saps que no m'agrada obrir les coses. Obro, no, és veritat. M'agrada imaginar. Obro perquè caducarà, si no. Demà. No caducarà, que és japonès, això. Estava intentant llegir quan caduca. Però no. Mira, ho diu. Aquí ho diu amb números normals, sí. Mira, caduca... Números normals, és que de veritat... Caduca l'11 del 30... Sí? Del 2023. Ah, no, 30 ah, no. ems. 30 de l'11. El 30 de l'11. Sí. Va al revés, això. Sí. 30 de l'11 del 2023. Ho obro, que és vull veure què és. És com un panet, eh? Mentrestant, podem anar ensenyant les altres coses que tenim? Sí. Mira, sí, aquí sí. Tenim un pot de vidre. Sí. També l'obro? Sí. És que aquestes coses estan ben embolicades, per què m'ho feu? Pot de pedres de vidre, eh? Perdoneu. Ve de Vilassar, això. Vilassar. Ara no vull desmereixer, però que amb una cosa de Nagoya a les mans... Tanto! No passa res, no passa res. Però perquè heu ficat un tap fals. Cuidado. Mira, molt bé. Home, són pedres acabades de collir. D'on és això? D'on és això? Ho ha portat la Cristina. És de la platja? Sí, us hem portat com un record de Vilassar de Mar, que són les pedres de la platja. Són molt maques, no? Perdona, hi ha feinada, eh? Home, i tant, hi ha feinada. Perquè me'n recordo, aquí darrere tenim un pot que ens van portar. Aire del Montseny. Aire del...
Jo crec que no hi ha el mateix curro. No hi ha la mateixa feina, no. Tampoc n'hi ha amb la pedra que tenim aquí, que ens van donar una pedra sense... Sí. Això va ser aquesta setmana, una pedra. Sí, una pedra i ens van portar un pot de sorra. Sí. També, aquest s'han anat a triar. Les pedres les has escollit tu, Cristina, aquestes pedres? Jo em dic Martina. Ai, Martina, perdona, Martina. Bueno, sí, els meus pares i jo. Ah, molt bé. Molt bé, no, has subcontractat companys de classe perquè et fessin la feina. No. Oh, que bé, tu. I tenim una sorpresa aquí, que no sé què és. Ep. Hi ha unes fletxes. Obre. Faig així? Sí. No. Ah, no, primer sí. Desplega. Primer desplega. Oh! Què és això tan divertit? Hola. Jo sóc la tuberculosi. És meravellós, això. Home, quina passada. És preciós, això. Això ho has fet tu, Martina? No, Martina no. La Marina. Marina. Bueno, noi, també m'ho podríeu posar més fàcil, eh? Marina, de costat. Escolta, això està... Marina, ho has fet tu, dius, això, eh? Sí. Oh, quina passada. Perdona, sóc il·lustradora. Això és... Perdona, poder són els millors dibuixos que ens han fet. Sí. Ostres, sí. És, però ens han fet bestieses, eh? Ens han fet bestieses, eh? Ens han fet bestieses, de fet, s'aguanta com si fos un muntatge si fiques les solapes de baix, que no tenen res sota del logo del búnquer, una perfecte, mica. Solapes s'aguanta, de s'aguanta, baix. S'aguanta, ja està, les ja s'aguanta. Mira. Oh, que és maco, això. Molt bé. Escolta, hi ha molt de talent, no, a Catalunya? Sí, molt il·lustrador, eh? Sí, hi ha molts il·lustradors. Hi ha massa competència. Hi ha masses. Bueno, doncs... ja en sacrificarem algun, no pateixis. Sí, no patiu. És preciós, això. Molt sí, maco. Fa molta estona que estic intentant treure el celo japonès, eh? El celo japonès! Ara sí. Ep, ja he obert la caixa. Van embolicats individuals. No, Brun. No, Brun. Porta cacauet, això? Aviam. Ui, això en principi no, hauríem de mirar-ho al darrere, si importa. O sigui, ara t'ho miro. No, sí. Són unes galetes, i és que l'esmorzar tradicional de Nagoya és una torrada de pa amb mantega, sí? I a sobre hi ha una pasta de mongeta dolça. Què és això? És això... una mena de com una llengua de gat. Això és pasta de mongetes, eh? Al mig hi hauria d'haver-hi això. Aviam. Sí. Hi hauria d'haver-hi. És dolç. Què? Què tal, què? Està bo. Sí. Notes la pasta de mongetes? Sí, però no hagués dit mai que fossin mongetes, la veritat. Pots anar, doncs ja pots anar a esmorzar a Nagoya. És com una galeteta d'aquesta del cafè, no? Sí. Estan bones. Amb la pasta de mongeta al mig. Sí. Molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies a tots, meravellós. És que no puc parar-ho. Apa! Sí, que la cançó diu gràcies per la música. Gràcies. Gràcies per fer-la existir, per poder fer que ens comuniquem i tal. Però heu de saber que poder no cal comunicar-nos tant a través d'ella, a vegades, en algunes ocasions. Bueno, ja hem parlat forces vegades aquí, dels musicals, que poder s'estan dient coses molt normals, cantant. Ah, sí, és veritat, això fa... No? Sí. Joan, vine, sisplau, que s'ha acabat el paper de vàter... No cal dir-ho cantant. Tu en un musical això diries text, que ho diguessin parlant, sí, no? Normal? En aquest cas sí, jo, però bueno. El problema és el cas d'un nen, d'acord? Ara us posaré tota la problemàtica, perquè en el musical saps on vas. Mm-hmm. Ja saps que sentiràs música i llocs. Sí, i sí. Però aquest nen el que li passa és que no sap d'on li baixen unes frases cantades, d'acord? Però aquest nen qui és, aquest nen? És un nen Santa Teresa, random, Santa Caterina. És un nen random, sí. Que està vivint un musical a casa seva. Per què? Perquè la seva mare està com un llum d'oli, bàsicament. D'acord? La mare canta. Vale. A veure, això que sentireu. És el programa Caso Cerrado, on la gent que hi participa hi va perquè té algun problema legal per solucionar, d'acord? I la presentadora, i també advocada Anna Maria judicis, Polo... Aquests programes... Aquests ens agraden. Bueno, doncs hi ha la presentadora, que és advocada, es diu Anna Maria Polo, sí. I posa remei, d'acord? O ho intenta, almenys. Tenint en compte els problemes que té la gent, veureu que a vegades sembla bastant increïble i, evidentment, la gent posa en dubte tot l'espectacle que hi ha. Home. Però aquesta noina diu que explica que la majoria de casos són reals, d'acord? Així que ens ho farem com si fos ben bé, veritat? Aviam. Vinga, seguim amb el problema. A veure, endavant. Ella dejó de hablar. Todas las comunicaciones que tiene conmigo, con mi hijo y con el público en general es solamente cantado, doctora. Si no y eso tiene le está nada causando problemas. No le veo nada de malo. ¿Está viendo, doctora? Cantar. Eso es así siempre. No. Yo, mira, me creo que abans lo de la Caterina de Siena que això. No. No, bueno. Aquest que ha sentit és l'home, evidentment. No, l'home va allà queixar-se.
Bueno, home, no, no, home, no. La dona para de cantar, porque evidentment... Porque me da de malo. Això resulta, clar, és un problema pel fill. Home, li fan no, collo, pel fill, per li fan nosaltres. Bullying, clar, li fan bullying al fill, per, tot per molt tot, malament. Per tot el barri. Sí, per tot. Es veu que la dona és molt fan d'una cantant nord-americana molt famosa, entre mexicans, i va anar al seu enterrament. Va anar la Jenny Rivera, es deia. Jenny Rivera. No ho sé. Jenny Rivera és la morta. Sí. La cantant. Sí. Explica que en aquell moment, quan va anar allà a l'enterrament, l'esperit li va entrar dins. D'acord? De la Jenny Rivera. I passa això, mireu. No le veo nada de malo, es solo cantar. Doctora, ya está, ya, sí, doctora, yo soy en un punto música. Que yo no puedo. Sí, o sea. Wendy, sí, yo también la amo, pero a veces el ser humano necesita hablar para comunicarse. No sé, o sea, tú no eres una ópera, o tú te crees que tú eres una ópera. La vida no es una ópera. Y sale de mí, no puedo controlarlo, no puedo. Doctora, ese siempre no puede controlar, entonces hay un problema psicológico que está pasando por aquí. Al tanto que la jutgessa s'hi agafa, també. És que al final ja dius, bueno, escolti. Però portem, perdona, portem un minut de judici i la jutgessa ja està cantant. Sí, li ha costat, també. Com a dada, ho he buscat, Jenny Rivera existeix, almenys el referent que han triat és real. Ho vaig buscar i és real, i tant. I també és veritat que va morir. Va morir Jenny Rivera, sí, el 2012. Sí, 2012. I aquesta dona va ser a l'enterrament. Bé, però què passa si aquesta dona ha de renyar el seu fill? Perquè sempre està cantant, què passa? Yo lo regaño todos los días, si hace algo malo, pues lo regaño. No tiene nada de malo. Doctora, eso es todos los días, doctora, eso es todos los días. Pero tú le cantas, lo regañas cantándole. Claro que sí. Pero no te das cuenta que no hace sentido, porque el canto es bonito y no debe de usarse para regañar. Això no pot ser veritat. O sigui, no pot ser veritat de cap manera. Només això. Em puc identificar amb el pare. Sí. El nen, sí. Perquè el pare... Tot el pare està dient, no para, no para, pare, si és que sempre està així. Aquest senyor està embogint sí, i encara prou que ha arribat sencer al, bueno, al judici. I si tu vas... Imaginem que és real. Yo lo regaño. Imaginem no que és real. Malo. Imaginem que és real i tu vas amb tota l'esperança del judici. I la jutgessa canta com la teva dona. No, però... Hòstia, l'home... T'imagines, tens dues veus i tot, poseu-vos en la seva pell, pobre home. És terrible. No. Fins i tot involucren el seu fill, que no, no sé... Home, no, que no, allà, no, sí, no, sí. Home. Ja us podeu imaginar com acaba tot plegat. Sé que costa de creure, però heu de saber que hi ha gent que fa coses per l'estil. Mireu, tinc també una dona, per exemple, que té una beguarra al·lucinant sí? I que l'utilitza per fer una protesta contra el soroll que hi ha en el seu barri. Això és una altra cosa, ja. Hem deixat aquell judici, eh? Sí, perquè ja saps com acaba. Vale, vale. Ja saps com acaba. A veure, però vull dir, perquè vegis que hi ha més gent que canta. Quan poder no s'hauria de fer, però bueno, ho fa. Que tengo una venganza personal en contra de Noelia Posé y todo tipo de salvajadas más que dicen. Luego, por desgracia, tenemos que enfrentarnos también a la insolidaridad de algunos vecinos que viven para el otro lado o viven en un sexto y un séptimo sí. Y entonces que no es para tanto. Pero bueno. Que entren en las casas, en el primer nivel o en el segundo nivel de los edificios, que pasen una madrugada ahí. Una de las madrugadas molt, salvajes... No? Sí que xerra. Veiem, canta, noia, canta. Havia de cantar, no està cantant. A veure si trobem un altre fragment. Tall, no canta la senyora o no el tenim, no el tenim. Si no tenim l'altra. No nos dejan vivir 180 decibelios sumar entre los dos. Mare de Déu. Esta licencia es un atropello, una tortura sin control. Vale. Vale, ja ens fem una idea. L'estaven entrevistant, aquesta. Sí, l'estaven entrevistant i s'estava queixant de que feien molt de soroll i ella ha decidit doncs, fer la protesta cantant. Jo on pateixo més és quan a vegades algú penja alguna mena de declaració d'amor i veus un noi molt nerviós que li està entregant i li vol dir alguna cosa i llavors de cop es fa un silenci i el noi comença... La terra humida no. I és com, no ho ostres, facis. Ostres, veio, si no puc fer una secció, si fes trobo la, prou d'això... Fes-la, aviam, perquè hi ha material. Jo crec sí, que hi ha material sí. D'aquest estil. Bé, anem a regalar alguna cosa a la gent que ens acompanya avui al búnquer. Tenim un magnífic pack de conserves, Ferrer! Un pack per fer una bona calçotada, sí, que se l'emportarà... Qui encerti la cançó de la Neus. Aviam. Ep. Freedom. Freedom. Hòstia, no sé. Com... Freedom de no sé. Freedom. D'aquí. No passa res, perquè si donaria no passa per res, bona. La donaríem sí. Com a bona. Freedom, d'aquí és Neus. Aretha Freedom. Franklin. Sí. Aretha Franklin. Sí. Molt bé, això ho ha endevinat l'Anna de Navàs. Fort aplaudiment per l'Anna i per la Neus. Ep. Sí.
Això és el búnquer. Hola, búnquer, com esteu? Soc l'Aurora de Girona i us explico el que ha passat avui, no? Perquè jo he anat a fer un cafè en un lloc d'aquests pijos, hipsters, on fan coworking, en una taula d'aquestes grans, enormes, que hi ha 10 persones juntes que no es coneixen de res, però que estan obligades a estar juntes a la taula, colze amb colze, fent el cafè, doncs he anat a un lloc d'aquests. I m'he demanat un cappuccino, perquè a mi el cafè no m'agrada. A mi el que m'agrada és l'espuma del cappuccino, que ocupa mitja tassa, llavors jo allò m'ho menjo amb la cullereta, bueno, delícia. Bueno. Què passa? No m'han portat sucre. No m'han portat sucre, he demanat al cambrer que on era el sucre i m'ha dit no, al mig de la taula. Doncs al mig de la taula aquesta de coworking hi havia una sucrera. I és que llavors allà ha vingut el dilema, perquè és clar, si jo em posava una mica de sucre per menjar-me l'espuma i llavors, evidentment, jo xupava la cullera, no? I després volia més sucre, què havia de fer? Havia de demanar una altra cullera? Havia de posar-me el sucre amb la cullera que jo havia xupat prèviament, per tant, que el sucre quedés remullat allà amb els grànuls, amb la meva saliva, perquè la pròxima persona que vingués a fer coworking hipster s'hagués de menjar el sucre contaminat de la meva saliva? Treu. Vés a un bar normal, noia. Està, vas a un bar normal. Vas a un bar normal, te foten la cullera, el sucre, t'ho posen tot. Un bar normal. I no et fan seure amb altres. Això també la primera vegada que vaig veure a Barcelona. Jo no ho he vist mai, això. Que un coworking? No. Abans del coworking. Què? Restaurants, ja hi havia restaurants a Barcelona. Sí. Una vegada vaig anar a un restaurant, una franquícia, sí, japonesa. Sí. Menjar japonès. Bueno, va. Vaig anar a l'Udon. Vas anar a l'Udon, aquí se li acut. Jo no ho havia vist tot, mai. Aquí se li acut, no ho havia vist mai, vaig anar. I arribo allà i dic, vinc a dinar. Diu, ben sol? Diu, sí. I diu, vale, diu, aquí. Dic, no, dic, aquí hi ha un senyor. Perdoni. Que no veu. Que no veu que hi ha. Aquesta taula ja hi ha un senyor. Aquesta era només una feina. Ensenyar-me la taula buida. M'ha de dir la taula buida, aquesta està plena. Ja ho veig jo que està plena. No, pots seure aquí. Dic, no, però aviam, que no el conec jo, aquest tio. I em va fer seure al costat. Però escolta'm una cosa, això a les bodegues ja es feia. Jo quan treballava de cambrera, jo allà trobo estava, molt estrany, jo seure amb gent que no els conec. Els camioners seien un al costat de l'altre, la taula és diferent, els camioners és diferent. Aviam, no, és el mateix. Què vol dir? No, és una cosa, són camioners, que ja s'han de què parlar ells. Camioners. Camioners, reconeixen entre ells, és una altra història. Però gent que no coneixes absolutament de res, que no comparteixes ofici, No. Però Peyu, si tu, abans, no Peyu, si tu vas per Europa, sí, i tant tu seus a una taula, encara que hi hagi gent, en una terrassa. En una terrassa? Sí, que però estàs amb la teva gent, ja ho entenc. Seus allà, seus, hi ha quatre. Una taula amb quatre cadires. Hi ha un senyor llegint el diari, tu seus allà. No, què dius? Sí, home, has de seure allà, serà psicòpata. No, broma. I tant, i no el hi ha cap problema. Que li fos. No hi ha cap problema. A nosaltres va venir un dia un senyor gran, perquè teníem una llar de foc al costat d'allà on estàvem asseguts i va venir era un senyor Catalunya, gran. Era Catalunya, sí, això. Va venir un senyor gran i va dir, m'assec aquí. I tan ample es va quedar. Sí, estava sí, bueno, foc, estava ample. Molt... Pobret, molt estrany. No estava gaire ample, el pobre. Tema sucrera, sí, però no hi ha aquella sucrera que s'agafa, que té un pitorro. Exacte, i jo tires, pensava que era així, allò no, també. Allò no ho llepa ningú, però no sé que estigui boig. No, allò no s'ha de llepar. El tanto aquella sucrera, que la dosi que dona és molt alta. I tant que és molt alta. A la sucrera del pitorro, aquella, no la que venen a l'Ikea... És que no sé per què us poseu sucre, això, per allò, començar. Bueno, jo no me n'hi poso. Jo tampoc. Però estic parlant per gent que ho he vist, gent que ho fan. Van amb allò, ho giren de cop i allà cau la meitat del pot, si no pares. Sí, tanto. És veritat. Que hi ha gent que es posa una quantitat de sucre al cafè, sí, que s'aguanta la cullereta sola, sí, al final, sí. Que sí, era sí. Un... Bueno. I l'espuma, aquesta noia que diu que li agrada l'espuma, això què? Tampoc ho puc entendre massa, El cappuccino... Cappuccino, és molt llaminer, el cappuccino. Sí, mira que m'agrada Itàlia, però amb això no puc estar-hi d'acord. No. Demanes un cafè amb llet, carden 4 euros del cappuccino aquell i la meitat és espuma. No. En Biel de Nagoya té una pregunta. Biel, aviam, tu ens diràs això del restaurant japonès. A Nagoya, què, els restaurants? Què tal? Seieu tots junts o què? No. Veus? I aquí t'ho venen com si fos japonès. Hi ha de venir un tio de Japó a dins de com es fan les coses. Ara, home. Ara. La pregunta és què penseu de les persones que fan moltes fotos i si us agrada sortir o fer les fotos. Sortir a les fotos o fer-les. També té tele, ens ho pregunto en japonès. Sí, ha fet bastant de gràcia, sí. Tu ets de fer moltes fotos? No, aquest. Ah, el pare. Sí, el meu pare. El pare és... Però és fotògraf o què? No, però és japonès. És veritat, tenen aquesta fama els japonesos de fer fotos, quina bestiesa. Canon o Nikon, què gasteu? Mòbil.
Mòbil, amb el mòbil, perfecte. Bueno, clar, sí. Amb el mòbil, endavant. Però això és així. Sí, mira, tema fotos. Sí. Masses fotos. Masses. A mi no m'agrada ni sortir-hi ni fer-les, la veritat. Oh, no. Quin desastre. Trobo que és que fa mica carregós. A vegades sí, alguna foto, però... Però tens moltes fotos de gossos de quadres. Ah, sí, perquè me'ls va fer la meva filla. Però jo per mi no em faria gaires de fotos. Jo entenc que hi ha coses que són dignes de fotografiar-se, un paisatge molt maco, per exemple, estem aquí, deixem constància que hem estat aquí, ens fem una foto aquí, però hi ha coses que no heu de gravar. No. O sigui, un espectacle pirotècnic... No. És veritat. A mi, això, l'exemple clau d'això és la lluna plena. Deixeu-ho estar. Tens tota la raó. Deixeu-ho estar. Sí. Quina lluna més maca! I fan una foto amb un mòbil. Mira-la. I surt un puntet allà, blanc, de veritat, que fa pena i misèria, allò. Això és terrible, allò. Sí. O a les muntanyes. Oh, que immens. I poses aquella cosa que només veu quatre coses. És que només es veu immens amb els teus ulls. Exacte. Sí. Perquè tens la profunditat, allà no hi és. Jo sóc poc de fer fotos, m'estimo més això. I tu no ets d'aquests d'abans, que quan fas una foto la fas bé i no en fas 50, sinó que en fas una ben feta? Sí. A mi el meu pare em va dir, quan fas una foto, deixa de respirar. Ah, sí? Perquè es mou, si no. Perquè es mou, si no. Hòstia. Bueno, sí. Bueno, si has de fer cas a la gent que et diuen que deixis de respirar, ja series mort, perquè la Ioli no pot respirar, la foto no pot respirar. Ja prou. És veritat. S'ha de poder respirar. Quan fas dansa et diuen, recordeu respirar. Respira. Ah, sí? Sí, te van recordant mentre estàs fent els estiraments, recordeu de respirar. És important, és perquè a vegades si te'n descuides... Bueno, o la gent que et diu agafa aire, però no et diu que el deixis anar. I pot agafar una embòlia, eh? És veritat, algú... Agafa aire. El fisioterapeuta això ho fa molt. Sí. Agafa aire un moment... I és un moment. Quan m'avisaràs. Sí, quan veus que el tio està de color granate... Sí, és veritat. Ja el podia deixar. Ah, vale. Home, no. Tu, sí, tu. Tu, que cada dia escoltes el búnquer. Molt bé. Tu, Neus, molt bé. Tu, Peyu, molt bé. Tu, Jair, molt bé. Tu, oient, molt bé. El búnquer, de dilluns a divendres a les 9 de la nit, a Catalunya Ràdio. Bona nit, amics del búnquer. Soc la Núria de Sant Esteve Palautordera. Us volia explicar una anècdota, i és que bueno, jo no estic batejada ni he fet la comunió. Aleshores, no tinc ni idea de com va el tema. Però bueno, resulta que tenia una amiga que molts cops em deia no, és que aquesta tarda no em puc quedar perquè vaig a catequesi. Sí. I jo, per mi, catequesi, jo ho relacionava amb karate o algun art marcial. I pensava, hosti, la meva amiga fent catequesi? No la veig allà donant cops de puny i patades. No ho relacionava, no ho veia. I bueno, al cap d'uns anys la seva germana també hi anava. I ostres, jo em quedava ben sorpresa. Dic, no... No ho sé, bueno, si els agrada, però de veritat que no les veig allà fent arts marcials. I bueno, a finals de l'ESO, imagina't que tard, em vaig enterar que catequesi doncs, no era cap art marcial, sinó un tema de religió. I volia saber si algun cop us ha passat alguna cosa així. Gràcies pel programa. Cinturó negre de catequesi. Et rebenta, xaval. Imagina't que no s'ho parlen i un dia es troben en una situació complexa que les estan atracant en un carreró a les dues amigues. Fes-lo de catequesi! Tu no sabies fer catequesi! Fes catequesi! Carda-li una hòstia! Van venir uns Latin Kings, però com que la meva amiga fa catequesi... No tingueu por. M'imagino la dona pobra resant allà davant. Fes-lo que fas! Anar resant, no sé, que no em matin. Déu meu, senyor. Has fet catequesi, no? Jo vaig fer catequesi, sí. A més d'anar a Salle. A més d'anar als Sagrats... Quan anava als Sagrats Cors, a Sant Hipòlit, vaig fer catequesi per fer la comunió. Llavors vaig anar a la Salle després. I anaves els dissabtes a fer catequesi o era... Era entre setmana, crec. Crec que era un dia a la tarda, entre setmana, després de col·le, llavors feies catequesi. Sí. Jo gastava dissabtes per anar a catequesi. Dissabtes? Sí, dissabtes. Sí, no, dissabte no. Feies dissabte. No, dissabte no es pot fer catequesi, no. És molt fort. No, era un dia a la tarda, nosaltres, un dimarts, un dijous tonto, no sé. I apreníem cançons, bàsicament, ensenyant a cantar cançons. I molt agudes, que sí? Molt. De generació en generació. Molt disruptiva, aquesta que té. Pot ser anyar la Santa Creu dels nostres enemics. Ja, senyor. Tampoc, veig que no arribem. No me la sé gaire, però sí que ho fèiem. El fruit de les dones. Algo d'un fruit de les dones. Això no ho sé jo. Jo sí. Consumirada.
Ah, exacte. No, això és de... Això és allò. Això és de... Com es diu? El Pare Nostre, el Pare Nostre cantat vaig aprendre aquest catequesis. Ah, sí? Sí. Pare Nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat. Si és una cançó de borratxos. Ens arriba, sí, sí, ens arriba una notícia d'última hora, ho hem de deixar aquí. A veure. Notícies des del pavelló 9 Congost, on el TDK Manresa acaba de proclamar-se campió de la Lliga ACB de bàsquet. En una final històrica, l'equip català s'ha imposat el Tau de Vitòria per 77-75. Oh. Liderats per un Xixi Creus estel·lar, els bagencs es converteixen en el quart equip a guanyar l'ACB després d'imposar-se als vitorians per un còmput de 3 victòries a 1. La ciutat de Manresa ha quedat col·lapsada perquè centenars d'aficionats han sortit als carrers a celebrar la victòria. Visca. Visca, visca el Manresa. Visca el Manresa. Nosaltres ho deixem aquí, tornem com sempre a les 9 del vespre al Búnquer a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau. Adéu-siau. Woo!